Des d'aquest diumenge 22 i fins al 29 de maig, els amants del tennis tenen una nova cita a les pistes del Club Tennis Montbui amb la desena edició del torneig de tennis Arcadi Manchón. Aquest any, a més, la competició proposa una gran novetat, la celebració del torneig internacional en cadira de rodes femení els dies 26, 27 i 28 de maig. Igual que en la darrera edició, l'organització continua apostant per una competició només femenina, seguint la línia del projecte esportiu de Top Tennis amb el centre d'alt rendiment, ubicat a les mateixes instal·lacions i dedicat a la formació integral de joves tennistes amb l'objectiu de fer del tennis un esport accessible per a tothom i formar tennistes competitives en l'àmbit internacional. Com en anteriors edicions, el torneig porta com a lema Campiones del futur. La competició clàssica, el torneig Arcadi Manchón, és puntuable per l'Associació de Tennis Femení amb un premi de $15.000 i hi participaran 64 tennistes des de la ronda prèvia. La primera edició del torneig internacional en cadira de rodes femení és puntuable per l'ITF i és equiparable a un torneig de $15.000. La competició la impulsa l'equip de Top Tennis i compta amb el suport i col·laboració del Club Tennis Montbui, l'Ajuntament de Santa Margarida de Montbui, el Consell Comarcal de l'Anoia, la Federació Espanyola de Tennis, així com una trentena d'empreses patrocinadores. Com ja és tradició, durant la final del diumenge 29 es recolliran donatius per una causa benèfica, que en aquest cas és la millora de l'Hospital de Dia Oncològic de l'Hospital d'Igualada.